Ei, bon dia, com estem? Ja estem aquí un altre cop a tope, cada dia, sense parar, amb moltes, moltíssimes ganes. Mira, el Jimmy ara no està parant. Ei, molt bé, està fent bateries amb el mòbil, que ho sapigueu, eh? Programa. Cacho estudi que m'he fet. Bueno, senyors, tu que no vols sortir. Ens veiem la pròxima, aquí estem corrent. Adéu.